Ja ho veieu, tornem a tindre el Jordi. No us el presento perquè ja el coneixeu. Mira, aquesta setmana hem fet jocs de taula amb els nens. Mira, farem una cosa. Jugarem a un, dos, tres, pedra, paper, tisora. Molt bé. Si guanyes tu, faig l'estirament jo. I si no, ho fas tu. Vale. Preparat? Va. Un, dos, tres, pedra, paper, tisora, ja. Vinga, preparats, a estirar. Abans de ser entrenador de hockey, a més jugaves. Sí. Com tenies la zona de les dorsals? Bueno, per jugar a hockey patíem bastant. Era una de les zones que més havíem de treballar i més havíem de reforçar perquè i estirar, perquè ens feia molt de mal. Sí. Doncs mira, farem un estirament de dorsals. Tu t'estires al terra, ja veus com així. I el que farem serà, mira, amb el cap aquí, jo et posaré el coixí sota les dorsals. Sí, les notes, sí. Ha de fer aquest pont. Sí. Llavors, les mans les col·locaràs perfecte. Ara tanques els colzes i mires, intentes mirar la paret. Perfecte. Notes com estira les dorsals? Sí. Sí. No ho notes, el que pots fer és poses, flexiones les cames. Molt bé. I ara aguantem aquests 20 segons. Ves respirant lentament. Perfecte. Com si volguessis arquejar l'esquena. Sí. Intenta anar mirant una mica més... Ah, exacte, enrere. Perfecte, aguantant. Molt bé, i ara ja acabem. 5, 4, més respirant lentament. 3, 2, 1, i relaxes. Relaxes, estires les cames, uns 20 segons, i el que faríem serien dues sèries més. D'acord? Ho tornem a repetir? Vale. Sí, doncs bé, tornem a posar les mans. Sí, nota la zona de la lumbar, eh? Perfecte, mirant cap a la paret, respirant lent i estira. Perfecte. Molt bé. Els colzes es separen i els genolls és com si anessin a la paret contrària. Aguanta. Aquesta setmana a l'Activa't hem estat treballant jocs de taula, però les hem fet d'una manera activa. Però aquí, a l'Activa't Respon, us volem dir que heu de jugar a jocs de taula amb els vostres fills. Per què? Molt senzill. Perquè ajuden a la cooperació. El fet de jugar en família, el fet de poder fer equips per parelles, doncs juguem cooperant. A més, ajuda a saber i guanyar. Penseu que en la societat en què vivim és molt important treballar la frustració i el fet de saber perdre és molt important. També ajuda a acceptar les normes, a concentrar-se. Hi ha molts beneficis. Per tant, jugueu. Jugueu a jocs de taula, feu servir la imaginació, una estoneta amb els vostres fills, el fet d'estar asseguts, treballant junts, jugant, un moment per ells. Recordeu, asseguts, però també els podem fer actius, que aquí ja ho heu vist. I recordeu, activa't, menja saludable i descansa't.